Benvinguts a la Dinàstia d'Andorra Trail. Acabem d'arribar de fer el marcatge i estem plens de novetats que ara us explicarem. Com ja sabeu, la Dinàstia d'Andorra Trail són 3 dies de cursa que es poden fer per equips de 2 o en format individual en funció de si t'has apuntat a una cursa o als 3 dies. Recordar que els equips, que és això, que és una cursa per equips i que se surt junts i s'arriba junts. No ens podem separar, ¿vale? Durant la cursa ens ajudem, ens apoyem els uns als altres, però hem d'anar junts. A nivell de sortides i arribades, totes seran de la plaça Copríncep, aquí és on hi haurà el pavelló del Prat Gran i les dutxes, també és on estarà el village, i bueno, sortirem d'aquí i arribarem aquí a la plaça. A nivell de meteo, per divendres no presenta problemes, tot i que al ser una cursa nocturna aconsellem que us abrigueu una mica. Dissabte, ara us explicaré, però es complica una mica durant el migdia i tarda, i diumenge també no tenim per què tindre problemes i s'espera que pugin temperatures fins i tot. Vale, a nivell de les curses, totes les curses, a la pàgina web teniu tot el que és el material obligatori. Hem canviat el material obligatori per dissabte. Llavors, ara entrarem més en detalls i us explicaré. A nivell de les altres, continua igual. A nivell de la 5A, de material obligatori, només ens caldrà el frontal i aconsellem que porteu una mica d'aigua. Perquè aquest any, al ser només 5 quilòmetres, l'any passat la gent ningú parava l'avituallament, llavors no hi haurà l'avituallament del mig. Vull dir, hi haurà un avituallament a l'arribada, perquè l'any passat és que ningú parava. Llavors, recordeu això, que aconsellem que porteu una mica d'aigua. Frontal, millor que sigui un frontal potent, perquè no són camins que ja veureu que no hi ha molta il·luminació. És molt xulo, les vistes són espectaculars. Vale? Recordeu que és un circuit semiurbà pels voltants d'Escaldes-Engordany. Són 5 quilòmetres, 260 metres de desnivells positius. Ara hi ha una foto que sortirà aquí que veureu que el terra és un empedrat. Crec que és ara, si aquí el veieu, és un empedrat. Vigileu si està una mica humit, perquè aquesta pedra ja sabeu que patina una mica. No hi ha cap dificultat tècnica, tot i així al ser nocturn, estiguem atents, vigilem bé la senyalització. A lo que és a les parts més urbanes hem ficat lletreros grocs, vale? I al ser de nit, reflectants. Però tot i així hi haurà reflectant, però estigueu atents. Vale? Estigueu, mireu bé que al ser urbà hi ha trànsit, el trànsit està obert, fem cas al servei de circulació, i sobretot, i atents perquè, bueno, perquè estem dintre de lo que és la ciutat. Llavors, el recorregut ja us he dit que no té dificultats, i això serà dissabte a les 8 de la nit. Les sortides seran cada 30 segons. Quan aneu a Euskal Dorsal us diran l'hora de sortida. Sobretot, estigueu atents. Si se us crida i no us sou, us aconsellem que estigueu 5 minuts abans just allà al corralet, perquè si se us crida per la sortida i no sou, el crono continua. Vull dir que, sobretot, estigueu alerta. La Breival, hem rebut una alerta. Això és dissabte, vale? A les 10 del matí farem la mateixa sortida que estava prevista, però hem tingut una alerta que a partir de migdia és possible que baixi la boira i que hi hagi una mica de precipitació. Per nosaltres, el primer és la seguretat de tots els corredors, i si baixava la boira no ens podíem permetre que no pogués passar l'helicòpter, per exemple. Llavors, hem tingut que canviar el recorregut. El recorregut queda un recorregut xulíssim, vull dir que també de muntanya, molt guapo, no és tècnic, no hi haurà la cresta, una cresta com hi ha el Breval, però tot el recorregut és preciós. Llavors, queden 25 quilòmetres i 1.550 metres de desnivell. A nivell de recorregut sortirem de la plaça Copríncep i ens enfilem ja per tota la vall del Madrid, direcció Ramio, i la primera pujada, que aquí és on hem de regular més, és una pujada una mica forta, molt xula pel bosc de Ròdol, fins al refugi de Perafita. Del refugi de Perafita continuarem pujant, ja plana bastant,
cap a la collada de la Mayana, on arribant a la collada ja tindrem el 50%, com aquell qui diu, encara ens queda distància, però ja haurem fet tot el fort de la cursa. Una baixada, hi ha algun tram així una mica pedregós, vull dir que vigilem una mica, però que es fa bé, ens durà des de la collada de la Mayana fins al primer avituallament a Estanyserré. Quan arribem a Estanyserré, allà hi haurà, com us dic, el primer avituallament i ja anirem baixant direcció Fontverd i desfarem tota la vall del Madriu, que és patrimoni de l'UNESCO, vull dir que el puesto és preciós. Vigileu, que és un camí pedregós. No és que hi hagi pedra suelta, sinó que el camí és pedregós. Vigileu els turmells, ¿vale? És camís d'aquests antics, molt xulo, però s'ha d'estar una mica atent d'on fiquem el peu. I farem tot el camí dels matxos per arribar a lo que és al pàrquing del llac d'en Golastés. Quan arribem al pàrquing del llac d'en Golastés, el mateix, hi haurà un voluntari, però estiguem atents perquè ja el trànsit està obert. Farem la volta cap a, per qui s'ho coneixi, cap a la Carbonera per anar a buscar el que és per entrar-li per darrere a l'estany. Just quan arribem a l'estany d'en Golastés trobarem el segon avituallament. I d'aquí hi ha l'última baixada que ens durà fins a Escaldes. L'últim tram de baix de tot d'Escaldes, quan ja arribem a baix de tot d'Escaldes, és el mateix per qui ja hagi fet la cursa com l'any passat. Llavors, quan arribem a baix de tot, que arribem a la carretera general, us demano molta precaució. Allà ja hem d'anar a buscar el pas de peatons. No podem travessar una carretera general per on vulguem. ¿Vale? Els cotxes allà van molt ràpid, és una línia recta i hi van molt ràpid. Hi haurà un agent de circulació. Us demano, sisplau, que estigueu atents, estarà molt ben senyalitzat. Hi haurà fletxes. A la muntanya són blanques i vermelles, pel centre urbà les hem canviat groc fluorescent perquè es veguin més, perquè es vegi que realment són de la cursa. I anem a seguim les fletxes fins a l'agent de circulació que ens dirà per on hem de travessar. Això és molt important. I ja baixarem a lo que és a l'arribada a Baix Escaldes, a la plaça Coprínceps. Important, a nivell de material obligatori, ho teniu a la web tot penjat, hem canviat el que és la xaqueta paravent per un Gore-Tex o impermeable amb caputxa. Ho controlarem, vigilarem que tothom el porti. Important, ja us dic que a partir de migdia s'espera que pugui haver-hi una mica de precipitació, que tothom porti el seu Gore-Tex o impermeable. Els temps de pas també els hem modificat una mica. Estanyserré a les 2 de la tarda, al llac d'en Golastés a les 15:30 i l'arribada a les 16. Són amplis. Realment, el fet de que no hi hagi la resta que hi havia a Breival farà que la cursa serà més ràpida. ¿Vale? Però tot i així, que sapigueu, que tingueu clar els talls horaris. Això per lo que fa dissabte. I diumenge continuem amb la Palomera, circuit original, la meteo aquí ens diuen que serà bona i que fins i tot pujaran una mica les temperatures. 17 quilòmetres, 1.200 metres de desnivells positius, aquí també tenim uns talls horaris als cortals del Ferrer a les 12:30 i a la Comella a la 1:30. A nivell de circuit, sortirem de la plaça Coprínceps, pujarem per un bosc que es pot trotar, és una mica dret però es pot trotar bé, fins a arribar a les bordes de Manyat, donarem la volta, arribarem a lo que és per sobre les bordes de Manyat al costat del Ferrer i allà hi haurà el primer avituallament. Una zona bastant plana, molt corredora, molt xuna, que és la zona del Font del Cuc, ens durà fins a la primera baixada, que ja baixarem directament a lo que és la Comella, on trobarem el segon avituallament. Des de la Comella, un cop estiguem al segon avituallament, el mateix, allà hi ha un agent de circulació, precaució, perquè farem un tram per carretera d'uns 100 metres, ¿vale? Ens tornem a ficar en un camí i anirem per aquell camí, travessarem la carretera un parell de cops. Precaució, mirem bé el que ens diguin els voluntaris, el trànsit està obert, sobretot. I ja farem l'últim tram igual que el dissabte, el mateix que us he dit abans. Passarem per on hi hagi la gent de circulació. No podem travessar una carretera general per on vulguem. ¿Vale? Aquí teniu una mica el circuit.
Vale, pujarem cap a Palomera, anem a buscar el Comerç de Manyan, a l'Ajuntament, d'aquí baixada fins a Palomera, i a l'última baixada fins a Palomera. Perfecte, aquest és el circuit. Bueno, per part meva, res, dir-vos que us espero demà divendres per la 5a en Gordany. I abans de deixar-vos, us passo la Maria, que us explicarà el que és el decàleg mediambiental, perquè ho tingueu tots una miqueta més clar. Maria! Hola a tots. Bueno, estic aquí per parlar-vos del decàleg mediambiental. Com heu vist, us hem enviat per mail el decàleg amb tots els idiomes. És important que us el llegiu i ens ajudeu a que continuem podent ser una prova sostenible tant amb el medi i respectuosos amb el medi ambient. Com a novetat aquest any i per començar, aquest any serà el primer cop que ho farem, us donarem una bosseta pel dissabte i pel diumenge on haureu de posar tots els embolcalls tant de barretes com de gels. Aquestes bosses s'hauran de depositar al punt verd a l'arribada on es farà un control de tots els dorsals i així podrem veure la vostra participació i la vostra implicació perquè puguem continuar sent un esdeveniment sostenible, respectuós amb el medi i ens ajudeu a que la nostra penjada de carboni sigui zero emissions. Moltes gràcies i ens veiem demà. Adeu!